Parlem de cinema. Dona la sensació que els divendres sempre doncs, és un pas endavant per parlar de cinema per a aquelles persones que poden aprofitar i doncs, decideixen, tant la nit del divendres, del dissabte o del diumenge, doncs, de passar dues horetes entretinguts i, a més, aprenen. Avui nosaltres us donarem també aquesta opció d'una pel·lícula que s'estrena a la ciutat de Lleida i tenim avui el seu director, el Santiago Lapeira. Què tal? Bona tarda. Bona tarda. I gràcies per estar avui amb nosaltres. A vosaltres. Presentes la pel·lícula Maçons, els fills de la vídua. No sé si heu tingut molts problemes per descobrir i, sobretot, ficar-vos dintre del món de la maçoneria. Bueno, problemes no, però no ha estat fàcil perquè, com diuen els mateixos maçons, ells no són secrets, però sí discrets, i, per tant, és una organització que no té com a finalitat doncs, tenir una vida pública, no? Uh-huh. I, per tant, en aquest sentit sí que ha estat més dificultós. Però també hem tingut una bona col·laboració i hem pogut fer, jo crec, un treball interessant. I per què? Per què vau decidir apropar-vos en aquest món? Primer perquè la veritat és que des de fa uns anys aquests temes interessen, no? Tenen la facultat de convocar audiències i de convocar públics. El cinema és un mitjà doncs, que precisa d'uns mitjans i per tant d'unes expectatives d'audiència, i en aquest sentit doncs, aquest era un tema interessant i que a mi particularment també em venia de gust doncs, per lo misteriós, per la cosa amagada, per la poca informació que hem tingut al llarg dels anys sobre aquest tema, sobretot en el camp del cinema, i també perquè vam tenir l'oportunitat de que se'ns obrissin algunes portes i vam aprofitar-les. Per cert, ara veurem imatges de la pel·lícula del documental. Com t'agrada que s'anomeni? Pel·lícula, documental? Jo crec que és una pel·lícula, és de gènere documental, però és una pel·lícula de llargmetratge. A més, hi té una, si no vaig errada, una part que és més fictícia, que és el fil conductor, ara ho estem veient aquí en la pantalla, i després realment aquesta recerca que vosaltres heu tingut en el món que us acabeu d'endinsar, no? Exacte. Hi ha una part de la pel·lícula que, per explicar, perquè el documental no fos un reportatge, no tingués l'estil d'un reportatge, doncs utilitzar la ficció ens permet doncs, fer un camí que a l'espectador li resulta més proper, més planer, i en aquest sentit hi ha ficció, però aquesta ficció també té unes grans dosis de realitat o de fets que són certs. Mm-hmm. Veiem imatges ara, per exemple, en aquest moment que porta els ulls tapats, per què? És un moment, aquestes imatges que veiem en aquest moment és una recreació de la iniciació d'una dona a la maçoneria al segle XIX, a finals del segle XIX, i forma part del ritual maçònic d'iniciació doncs, que el candidat o la candidata en aquest cas doncs, porti una vena als ulls. En el segle XIX doncs, també podria ser com veiem en aquestes imatges o com hem vist doncs, un antifaz, no? Santiago, què és el que més t'ha sorprès d'aquesta feina, d'aquest treball? Doncs probablement els valors que representa la maçoneria, no? Que podria pensar que ja estan superats en el món del segle XXI, són valors que venen de molt antic i que es van d'una manera organitzada presentar en societat a mitjans del segle XVIII, i que avui en dia aquests valors encara doncs, tinguin una importància en el nostre món, doncs això em va sorprendre, no? Perquè un pot pensar, home, ja estem al segle XXI, la gran part de països del món viuen en democràcia, però també hi ha d'altres que no, i la maçoneria que representa doncs, aquest lema, que en principi, doncs, insisteixo, el segle XXI semblaria que ja està superat, de la llibertat, de la fraternitat universal i de la igualtat entre les persones i els gèneres, doncs això, doncs, malauradament, no està instaurat d'una manera absoluta al món. No? Tu coneixies el món dels maçons? Coneixia el que es pot conèixer pels llibres o per la informació, per les... el món dels maçons no és un món que hagi estat clos i que hagi estat absolutament en l'obaga durant molts anys, no? Han tingut llibres, hi ha estudis, les universitats hi han dedicat també algunes càtedres, en algunes, sobretot a Estats Units, a Anglaterra, i coneixia algunes coses, però el que et sorprèn més és veure'l de prop, no? Has tingut dificultats, se t'han obert les portes per donar a conèixer, perquè tu deies no, que no els agrada fer una gran disbauxa, però sí són discrets. Has tingut facilitats? Hem tingut facilitats, però també hem tingut que superar alguns obstacles per aquesta discreció, i sobretot hem tingut que mantenir la paraula donada quan hem gravat alguna imatge que ells després han preferit no ensenyar perquè apareixia alguna persona que no volia
doncs, fer públic que pertanyia a la maçoneria, o perquè hem entrat en determinats jocs on ells no volen descobrir que allà és on es fan aquelles reunions, sobretot amb el que es denominen les lògies tapades o secretes, que són les més discretes de la maçoneria, que ja és dir. A l'hora d'anar a gravar també heu tingut una mica de dificultat, perquè sigui habitualment sempre els equips de gravació, doncs, no multitudinaris, però sí que consisteixen en diferents persones. En aquest cas vosaltres havíeu d'anar amb un número determinat de persones i ben amb tot après de dir, a veure, fem això, fem allò altre. Sí, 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 vam rodar només amb maçons o amb organitzacions maçòniques a Espanya, sinó també a França i a Itàlia, i això ho vam haver de planificar bé, perquè sí que hi ha determinades cerimònies que hi vam ser presents, en algunes només per veure com era, com a convidats en una part d'elles, i en altres doncs per rodar pròpiament el material que després formaria part de la pel·lícula, doncs sí que ens ho havíem de preparar, perquè els equips eren el màxim de reduïts possibles o que permetia aquella seqüència. Ahir a la tarda vam tindre a Julia Mazares, que també es va presentar a la pel·lícula d'Elogio de la distància, i em deia que moltes vegades la gent, quan veu una càmera, té dues opcions: o se presenta com a molt sumisa a tot el que fan els càmeres i la gent que els envolta, o ignorància total. Vosaltres, en quin moment us heu trobat? Ignorància total. En aquest cas, els excepte les parts de ficció, lògicament, però quan es tractava del documental, la veritat és que no imposava. També vam optar per un equip reduït, que fes sentir còmode el personatge quan l'entrevistàvem, intentar aprofitar la llum natural, tot i que així il·luminàvem, doncs la il·luminació del millor estava al carrer i entrava per les finestres. Vam utilitzar també una tècnica que a mi m'és més còmoda, que és que el personatge estigui tranquil i no es preocupi de l'enrenou natural, no?, que forma, com bé saps, un equip de rodatge o d'enregistrament. La pel·lícula s'estrena avui a Lleida. Què tal? No és la primera vegada que s'estrena, vull dir, ja s'ha estrenat en altres ciutats. Quines han estat les primeres impressions? Doncs la veritat és que molt bones, perquè a Barcelona la portem, bueno, continua en cartellera des del mes de desembre, el qual per un documental és un èxit, per un llargmetratge documental ho és. No és l'únic, doncs Garbo, per exemple, un excel·lent documental, sí, sí, que ara ha guanyat els Gaudí, doncs també porta mesos en cartellera, però jo diria que són els dos documentals amb més audiència dels darrers mesos. Ja ha tingut una molt bona acollida, l'estrenarem també per tota Europa al llarg del 2010, i als Estats Units també a la tardor. Creus que està canviant una mica la predisposició de les persones a conèixer el món del cinema, sempre molt comercial, que ens ho doni tot mastegat, i en aquest sentit, aquestes pel·lícules, com ara la que tu has anomenat, Garbo, que també vam tindre a l'Edmond aquí amb nosaltres presentant-nos la pel·lícula, en aquest cas la que tu vens a presentar avui de Maçons, els fills de la viuda, creus que també la gent demana una mica més del que habitualment no ens dona el cinema? Sí, segur, vull dir, és una qüestió de si hi ha oferta es va generant demanda, no? Si no es projectessin determinades pel·lícules o determinat tipus de cinema a les sales, i en aquest sentit jo crec que a Lleida teniu la sort que hi ha un espai que promou aquest tipus d'exhibició, doncs no generaria aquesta demanda, i aquesta demanda es produeixi cada vegada més. No ens enganyem, al costat d'Avatar no anirem a fer la competència, però tenim un espai, el cinema independent o les propostes diferents tenen un espai, i la prova és que Maçons doncs, té bons espectadors allà, molts espectadors allà on s'exhibeix, i a més després desperta interès, no? Hi ha agrupacions, associacions de lectura, universitats que volen tornar a veure la pel·lícula i parlar amb nosaltres per conèixer més coses. Sí, té un altre tipus de vida, no? Té un altre tipus de difusió, sí, sí, sí. Els festivals la demanen, i un públic interessat en aquest tema, lògicament, doncs també vol saber més un cop ha vist la pel·lícula. Per cert, la gent que feu pel·lícules documentals, patiu de la pirateria, també? Sí, com tothom. Jo, la veritat és que és el primer documental que hi faig, he fet 11 pel·lícules i la resta són pel·lícules de ficció. Aquest és el primer, segon, perquè vaig fer un per la televisió, l'Enigma a l'Ebay, i els documentals es pirateixen igual que l'altre, aquesta cosa de piratejar, no? D'utilitzar una obra sense pagar, doncs és
jo crec que estan per documentals, com lògicament el públic que vol veure un documental o una pel·lícula en condicions, doncs sempre preferirà doncs veure una bona còpia, una bona una exhibició de la pel·lícula doncs correcta, i la pirateria, tot i que sí, és gratis, doncs tampoc ofereix una, en la majoria dels casos, una bona qualitat, no? Santiago, gràcies per estar avui amb nosaltres. Felicitats per la pel·lícula Maçons dels fills de la viuda. Per cert, la podeu veure a l'Espai Funàtic durant aquests dies. Avui mateix s'estrena i per això hem aprofitat doncs, l'assistència a Lleida del seu director perquè avui el Cafeïna ens ho vingui a presentar. Que tingui una llarga vida. Moltes gràcies. Que vagi per molts festivals i a veure si comencem també a recollir aquests reconeixements que diuen, no engreixen, però que senten bé, no? També. Senten bé, segur. Moltes gràcies. Gràcies. Posem ara el punt i a part perquè acabarem el Cafeïna amb música.